El col·lapse que hi ha a aquesta i a d'altres platges d'Eivissa, com Cala d'Hort, Cala Comte o Ses Salines, preocupa el Consell Insular. En aquest sentit, estudien aplicar-hi regulacions al trànsit, com la que funciona des del juliol a Cala Salada, on només poden accedir en transport públic. El consistori ha valorat positivament els seus 2 mesos de posada en marxa. Durant aquest temps, més de 17.600 persones han fet ús d'aquest servei, gairebé 600 el 14 d'agost, el dia de major afluència. S'ha reforçat la senyalització tant horitzontal com vertical, s'han delimitat els perímetres de totes les vies, tant d'accés a la platja com a altres indrets que estan per la zona. Serà una de les platges emblemàtiques, i ja ho és, no? D'aquí, i sobretot d'aquestes mesures de cara a que ho puguem treballar amb altres. Una altra podria ser Cala d'Hort, una altra podria ser Cala Comte.